Aquest dissabte el barri de la Fontvella ha celebrat la 24a edició del Mercat de la Pussa, que ha estat una de les últimes activitats de les festes del barri. Un any més, el mercat ha estat una exposició i vent al carrer de les oportunitats de les botigues, comerços i serveis que s'ofereixen al barri de la Fontvella d'Igualada. La jornada ha gaudit encara de bon temps i ha acabat ja al vespre amb un berenar popular de pa amb vi i sucre per totes aquelles persones que s'han apropat a l'activitat.